dos quarts de vuit, sota paraigua i reunits davant la façana de l'Ajuntament. Aquesta és la imatge que s'ha repetit en diversos municipis catalans el dia que Rigau i Ortega han declarat al Tribunal Superior de Justícia per haver organitzat la consulta el dia 9 de novembre. L'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis s'han adherit al manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. La lectura d'aquest text a Cardedeu l'ha dut a terme Enric Oliver, alcalde per Esquerra Republicana. En el comunicat es denuncia les querelles adreçades a Mas, Rigau i Ortega per antidemocràtiques. Les entitats institucionals, polítiques i significatives de la societat civil que integrem el Pacte Nacional pel Dret a Decidir denunciem aquesta judicialització i ens mostrem corresponsables amb la convocatòria del 9N feta des de criteris democràtics i cívics i que ha sigut resposta massivament pel poble català. El manifest del pacte denuncia que l'Estat ha judicialitzat els fets, defugint les seves responsabilitats polítiques i generant una anomalia democràtica.